L'any 1997, en aquell moment el president de la Federació Catalana, de la FEC, el Bernat Clarella, i el director tècnic, el Rafa Badillo, em van encarregar la composició d'un equip de curses de muntanya. En aquell moment jo ja tenia coneixement que existia a nivell internacional una organització que se'n deia la FSA, que es dedicava a organitzar competicions per tot el món. Em vaig posar en contacte amb el responsable d'aquella organització i vam rebre una invitació per anar a participar a una competició internacional als Alps. En los últimos metros se puede apreciar la silueta de los grandes bloques de piedra que configuran el paso de Mahoma. Uns mesos abans s'estava celebrant una prova mítica en els Pirineus, que era la Neto Extreme Marathon, i allà me'n vaig anar. Me'n vaig anar a Benasque, me'n vaig anar a la Neto Extreme Marathon, vaig estar veient la competició i quan van acabar la competició gairebé tots els pòdiums eren de catalans i a mesura que van baixar tots dels pòdiums vaig estar parlant amb tots i cada un d'ells, els vaig fitxar a tots i ja vam tenir un primer equip de competicions per anar en aquells campionats del món. Mientras nos centramos de nuevo en la lucha por las dos primeras posiciones en esta espectacular subida y bajada a la Neto. I ara, al fons i, òbviament, a la part superior, la muntanya de les muntanyes, el Cervino. Sembla que fos ahir quan anàvem de viatge cap allà, cap a Cervínia, i la veritat és que, doncs clar, teníem bastant respecte per lo que era la cursa. A més, ja intentaves amb la gent que havia sentit parlar d'altres països i que eren certament coneguts fora de l'estat espanyol. El que vam intentar no era solament ajuntar els millors per anar als campionats del món, sinó fer una mica de plan d'entrenament, de seguiment. Vaig intentar que tots fossin més competitius, vaig intentar que se centressin més en dir la muntanya, deixem una mica l'àmbit general i centrem-nos en les competicions de muntanya per preparar sobretot el campionat del món de Cervínia, que vam quedar subcampions com a selecció. No sé, em va emocionar molt. És com que t'assents algú esportivament, com a carrera esportiva, no només llicenciada en educació física, sinó que a nivell físic dius, puc ser un esportista, podríem dir, d'èlit, no? Perquè me vaig sentir així, com un esportista d'èlit. Va ser realment molt emocionant participar en una prova d'aquestes característiques. El primer mundial que es va fer de skyrunning, el que es diu ara maratones de muntanya, clar, va representar per mi, per nosaltres, molt, i poder representar, encara que el mallot posés Spain, perquè aquesta era la realitat, però poder representar a la selecció catalana. D'altres dels atletes que no entraven en cap pronòstic, el Cervino va ser testimoni d'un gran resultat. Catalunya és un dels epicentres mundials a nivell de corredors, corredores de muntanya, és un dels llocs del món on hi ha més afició i on tècnicament hi ha més bons esportistes, perquè la base de la que es parteix, els centres de tecnificació o la base històrica de la selecció catalana i tots els esportistes que hi ha, fan que hi hagi molts joves que avui en dia volen formar part dels equips de competició. Sempre és bo que recordin, sempre és bo que agraeixin l'esforç que es va fer al seu dia, perquè, clar, nosaltres començàvem a tenir mitjans llavors. Ara hi ha gent que és professional, nosaltres, clar, treballàvem i fèiem esports. Particularment a mi va donar a conèixer un món espectacular, que és el món ja de
quasi professionalisme dintre d'aquest esport, i això ha donat peu a lo que és ara. I això sense la FEC doncs hauria estat impossible. Jo quan vaig arribar allà em vaig trobar que la gent ja tenia els seus plans d'entreno autodidactes, ningú tenia entrenador. Uns venien del món de la muntanya, els altres més de l'asfalt, els altres feien esquí de muntanya, els altres feien alpinisme i curses, i aquí vam començar ja a individualitzar entrenaments més pel quilòmetre vertical, per les maratons, i a preparar un plan individualitzat per cadascú. Van començar a haver-hi gent nova que entrava a l'equip, gent en formació, gent que venia des de baix. Entre aquell equip primitiu de Cervinia i els actuals i esportistes d'èlit que tenim, com la Núria o el Kilian, pel mig va haver-hi una altra generació on el més destacat de tots va ser l'Agustí Roc. L'Agustí Roc va ser tres cops campió del món i també va seguir contribuint a que tota aquesta generació són gent que estan arribant a l'esport de les curses de muntanya, fixant-se amb aquests referents tan importants com han sigut el Kilian o la Núria o tants altres. aurreko astean Italian, 55 Kilian Jornet. Zenbora gainera, ikaragarria da. Marka ez duen ondu, baina etzen urrupe egin. 3 ordu 56 minutu eta 59 segundu. 6 segundura sartu zen Raúl García. Jornetek munduko kopa eta zegama aizkorri biak irabazi ditu. No té res a veure ara el nivell mundial del que fa 20 anys, però bueno, jo crec que sempre qualsevol prova de Copa del Món podem estar entre els 10 o 15 primers i ara mateix, amb gent jove que tenim a la selecció, jo crec que són bons resultats que d'aquí a uns anys vista es poden millorar molt més. És un orgull, la veritat, perquè com a corredora poder córrer amb Catalunya i poder anar arreu del món a curses internacionals corrent per Catalunya és una felicitat molt gran. I ja fa 20 anys que ho fem, i jo ja porto també una dècada corrent i sobretot també és important que no només apostin per la selecció, sinó que apostin pels joves, perquè és una manera de promoure l'esport i pujar gent bona, perquè si no ajudes els esportistes és impossible que hi hagi un bon planter, perquè a la gent li costa desplaçar-se, no coneix l'esport i és important. La història de la selecció a la meva vida és bastant recent, fa 2 anys que estic. He vist que és important que segueixi aquest llegat, ja que cada dia hi ha gent nova, que vol córrer, que li agrada la muntanya. És una mica també orgull intern poder córrer per el poble d'on vius, la gent, i a mi particularment m'omple bastant. Vam ser la primera generació, podríem dir-ho, que va ensenyar a atrevir-se a córrer per la muntanya. Ara, clar, tot això potser s'ha normalitzat i és un esport ja molt consolidat. Fa 20 anys no era el mateix, llavors vam poder viure, vam tenir l'oportunitat de viure un moment molt emocionant dintre del que és el trail running o les curses de muntanya.